Però és important agrair-vos a la CUP aquesta xerrada, ja en vam fer una a Lleida. És molt important, ara sobretot, que justament ens agafa en un moment perquè hi ha una previsió. Primer ens volien colar la llei directament. S'està tallant, no? Us deia, ens volien colar la llei el mateix mes de juny per la qüestió de la quantitat d'esmenes que ja sembla que seria el setembre-octubre, però en tot cas ens agafa contra rellotge el fet de poder-la aturar. Per tant, és molt important aprofitar també el juliol, ja que els centres educatius estan tancats, per fer el màxim de xerrades, de debats, de parlar del tema a nivell de barri. Bé, la Lidònia ha comentat ja moltes coses sobre els